Ei, molt bones a tots, aquí has trucat... Bé, no sé, aquí. Aquest cop jugaré al Surgeon Simulator, vaig a fer una miqueta de desgràcia i per començar, pues, jugaré amb el Medic del Team Fortress. Vale, vanos. Vale, no. Hòsties. Mare meva. Tonteries. Aviam. Ara l'agafaré bé. Per què no t'agafo? Aviam. Vale, ara l'he agafat, però està malament. Aviam si la puc col·locar bé. Oh! Entra. No entra. Aviam si... Collons! No! Bien, al fin, menos mal. Mira, me tengo que una mica de desgràcia. Les tecles, aquestes aquí. Aviam. I'm going to saw through your bones! Molt bé, pues... A donar-li canya. Aviam. Anem a començar. Primer això. No. No passa res, soc metge. Sí, senyor. Anem a tancar-ho tot. Està fam. Una cosa millor. Esto, no. Esto, no. Ahà. Hola. Vaig a fotre un bat de béisbol per l'estómac. Aviam. Ahí te quedas. Nos queda, mira el cor, que bonic que és el cor. Aviam, vaig a fotre. Aviam. Hòstia, no para fer-li mal això. Fora d'aquí. Aviam. Algun que et pugui pagar bé i ho trenqui. Això. M'agradaria saber quin és aquest tio d'això. No va! Per què no puc petar res? Pues mira. No! Què és això? Se m'ha quedat la mà enganxada. Hòstia, mira, és com si no tingués... Què és això, tio? No! Vale. No, sí, no em funciona això, no em funciona. Que surt la mà, crec. Sí. No, no surt. Vale, All I can tell you about this next procedure is that it will be excruciating! Que sí? Que soc metge? Sí. I ara anem a fotre... Toma. Ups, no, massa... Aquí, toma. Hi ha una mica més a baix. No, aquí no. Aquí. Toma. No, tampoc. Aquí. Verdes. ¿Por qué?
Aviam, hòstia, és que porto gairebé 5 minuts en què encara no he fet res. Però peta les costelles! Ah, no, merda. Excel un pulmó. Adeu. Fora. Fora. Se m'ha quedat aquí. Oh, vale. A l'altre pulmó. L'altre pulmó. Vale, pues agafar els intestins. Senyores i senyors, anem a canviar de pacient. Aquest pacient és una miqueta... Aviam... Aquí. Operacions... Cos... Un transplant de cervell no estaria malament. Aviam, anem a provar... Realiza un trasplante de cerebro. Pues... Realiza un trasplante de cerebro. Sí, no ho fot això. No. Sí. Sí, l'he agafat. Bueno, a dures penes, però l'he agafat. Què passa? Per què em maten? Trenca, trenca! Mira, que no li perfolli la cara. No! No, que se'n va! Caso un ploia. Ara he de fotre'm el despertador. Tan gat, això. Sí, un gat. Aquí no passa res, Vale, ara sí, ara li fotrem el despertador. Aviam... Aquí també... Ara vol. Va! Toma. Separació del cervell. Molt bé. No, anem a un altre pacient, vinga va. Bueno. Aviam. El espacio. Es que del espacio, odio el espacio. De la ambulancia más de lo mismo. Aviam... Tot fora.
Tot fora. No, ja no te'n vull tocar ningú. Aviam. Pastilles blaves. Transplant de cor. Pues un transplant de cor. Vale, pues... a currar. No passa res, senyor. No passa res. Vinga, va. Treu-me això d'aquí. Per què li ficaré això? Fora, no ho vull. Va, sí. Vale, doncs anem a... el meu rellotge. I... aviam si puc extreure bé, no. Ara se me'n queda el martell aquí dins. Bueno, però mira, està sortint efecte. Toma. Vinga, va. Mira, me está dando, mira. Pero... tinc que acabar, treure la costella. Primer l'anestèsia. Això... no. Ara me la foto a mi mateix. Aviam. És aquesta senyora. No sé si és aquesta, cony. Sí, és aquesta perquè és de color verd. Injecta-te! Sí, l'he salvat. Aviam, això aquí. I ara vaig injectar l'altra. No, que potser queda millor així, no? Què creieu vosaltres? El que passa que no... He extret algú i no sé què... una part de la costella. Però no... és una miqueta... Ara, per fixar el pulmó. Un pulmó fora. Fora. Va, si posem una llum que es mou. La de mou perquè pugui sortir. Mare! Perquè no ho estic veient, perquè li estic fotent el ratolí com un boig. Vinga! Vale, això no funciona. M'haig d'injectar la cosa. És que... què és aquesta? Diu que és aquesta. No, aquesta no és. On està l'altra? És aquesta, no? No, ara som... vale, uf. Pensava que se m'havia encallat la mà. Hòstia, no veig res, tio, no veig res. Oh! Quin mal de cap. Vale. Tu! La manta aquesta fora. Ja, tapo la cara, adeu. Pallasso, ets un pallasso. Vale, i ara li vaig a fotre... heavy. No. No. Treure's... d'això d'aquí, home. No, no, no! No. Sí! Ja l'he agafat. Senyors, recordeu-ho. Aviam. Aquí. Tot arriba. Va. Vale, un, dos, tancat. L'altre. Va, trenqueu-vos.
Sobre el fetge. Vale, següent bisturí. Fot aquí, tu també, taladro. Vale. Aviam com li foto. Aviam. Seria per aquí, no? No. Sí. És molt fàcil això, obres, agafes l'alcohol i fots a dins. He guanyat? No, no he guanyat. Ja no fotis que te fot el cor allà. Ah, mira que està bien! Classe B, com que classe B? No, val, classe B. Ha perdut molta sang. És igual. Treus aquí. Fuix! Aviam. Anem a treure el botonet. Aquí. Què controles? Jo vull l'interrogant. No. Sí, no. Sí. No. Sí. Per què agafo dos disquets? Ara aquí sí. A ver los créditos. Bien. Se deja aceptado. No te asustes. Ah, i què tenen el... Hòstia, crec que acabo de fer-vos un spoiler, ho avisaré abans. Aviam. Espacio. Espai, odio. Odio aquests nivells. El cor, que no el vull perdre. Tanca. No! Vale, anda. Mira, de casualitat m'he enganxat amb l'altra. Però joder. Merda. Bé, adeu. Fins al pròxim vídeo i adeu-siau.